Anem a veure si hi ha algun sant aquí darrere aquestes roques. Si hi és, el traurem ràpid. Al moment no es veu res. Ens aproparem. Doncs no hi ha res. Serem caure per allà. Que baixi avall. Doncs no. Hem canviat de lloc i provarem aviam si aquí hi ha algú. Però hi ha molta gent. Oh! Oh, l'han picat. Aquí hi havia algú. L'han picat, però no s'ha enganxat. Ah, són molt petits. Ja en tenim un! Ja en tenim un! Tirar i treure! Olé! Que guapo! Que ràpid! No he tingut temps ni de posar la càmera. L'he tirat i ja ha vingut. Un sardet ben maco. Olé! Pim pam, eh? Molt bé! Doncs anem a per un altre. Bueno, tenim un altre. Tenim un altre sardet. Pim pam. Tirar i treure. Mira, aviam si veiem alguna cosa per aquí baix. Veig un de gros. És una dorada. Hi ha una dorada molt gran. Hi ha molts sards. Uau! Aviam si no s'espanten. Anem a provar, aviam si tenim sort. Uau, està ple, eh? Està molt, molt ple. Mira, mira quina durada. Uau. Uau, la durada. Uau, la durada. Uau. Ha picat. Oh, oh, s'ha deixat anar.
no clavat. Ha picat la durada molt gran i no s'ha clavat. Oh, quina llàstima. Quina llàstima. Ho anem a intentar, però ja s'hauran espantat. Quina llàstima. Oh. Hem vist, la durada feia un quilo com a mínim, era molt, molt gran. Oh. Ja em sé, queda algun sard que no s'hagi espantat. Merda, s'han espantat tots amb la picada durada. És el que hi ha amb la pesca, piquen i no sempre es claven. Bueno, provarem un altre lloc. No vull perdre aquest. Uau. Uau. Uau, no sé si estic gravant. No sé si estic gravant. Però m'he fotut dintre l'aigua per agafar-lo. Uau. Uau. Ostres. Vaya sard. Vaya sard, nois. Vaya sard, impressionant. Uau. Uau. Ostres. Si estic gravant haurà quedat increïble. Ostres. Uau. Uau. Oh. Uau. Uau. Aviam si estic gravant. Sí, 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 estic gravant. Uau. Que maco. És un sard d'uns 800 grams. És increïble. Pensava que no tenia res i recollir la canya. I clar, no estava preparat. I l'he vist tan gran que no el volia treure, que no tanqués el fil. I res, m'he tirat a l'aigua i l'he agafat amb la mà. Nosaltres veieu endavant, però sota meu hi havia aigua i m'he tirat. Bueno, posaré el trípode, aviam si el podem gravar una mica millor. Bueno, no sé si apropar-me molt o poc perquè es vegi. Així em veieu a mi amb aquest tros de peix. Mare de Déu, que content. És un peix increïble, supergran. Per ser un sard, els altres dos que he tret eren més petits, però aquest és espectacular. Suposo que el veieu bé. Però és un quilo, és un peix, ostres. 800 grams mínim fa. Uah, quins nervis. He tret la canya pensant, dic, hòstia, aquí no hi ha res, com tants cops. Que tiro, no hi ha res. Llavors no estava ben col·locat i no he clavat ni res. El tio s'ha tragat sencer. Estava ben clavat. I res, m'he tirat a l'aigua, com heu vist, quasi s'escapa. No sé si s'ha gravat o no. Perquè amb la càmera al cap, doncs jo ho intento, però a vegades no es veu res. Doncs intentaré agafar-ne algun més. Aviam. Va, fins ara. Ara sí l'hem tret, eh? Llàstima que no ha gravat bé. Ostres, estan molt espantadissos. Bueno, aquest és ben maco.
Mira, s'ha tragat tot, eh? Aquest sí pica bé. Uau, uau. Ah, bueno, no s'ha gravat la picada, però s'ha gravat com l'altre ja, crec, una mica. Bueno, seguirem. Aviam si en traiem algun més, que està molt complicat. Va, fins ara. Bueno, espero que estigui gravant, perquè aquest és ben maco. Ah, m'ha anat l'aigua al d'ull. Bueno, he agafat un altre. N'he agafat un altre. Ben maco. No m'hi veig, perquè m'ha entrat l'esquitx a l'ull. Ara ja tampoc me'n recordo si estava gravant o no. Sí, estava gravant. Uau, que maco. Molt bé. Molt bé. Hi ha llocs que s'espanten molt i hi ha llocs que aconsegueixo enganyar-los i els agafo. Uau, aquest és maquíssim, eh? Bueno, seguirem, aviam si el que queda de dia encara em puc agafar un altre. Va, som-hi. Uau, han picat, eh? Han picat, però mira, han rebentat. Estan just a la punta, és complicat de tirar allà. Però n'hi ha de grossos. Ara ha picat algun. Ara ha picat, ara ha picat, ara ha picat, ara ha picat. Mira'l, mira'l, està lluny. Mira'l, mira'l, mira'l.